Fa molts anys, en un país molt llunyà, governava un emperador. Ja sabeu que un emperador és com un rei. Doncs bé, resulta que aquest emperador era molt i molt presumit. Estrenava un vestit nou cada dia. Però, a part de ser presumit, era, com us ho puc dir, una mica ximple. La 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 la. Així que es llevava, es mirava al mirall, es posava el vestit nou i s'estufava com un gall. Soc tan guapo! És que cada cop que em miro al mirall m'agrado més i més. Després, ordenava que li preparessin la carrossa i es passejava per tota la ciutat. La gent se'l mirava amb la boca oberta. Oh, quin emperador més guapo! I que elegant! Sempre va a la última moda! Un dia, enmig dels badocs, hi havia 3 estafadors que van pensar una manera d'enganyar l'orgullós emperador. Com sabien que l'emperador gastava molts diners en vestits, se'ls acudí una idea colossal. Van anar a palau i es van presentar davant l'emperador. Bona tarda, emperador. Ens presentem. Som 3 sastres de fama mundial. La nostra especialitat és fer teles, però no teles normals, no. Teles precioses, amb colors i dibuixos extraordinaris. Amb aquestes teles confeccionem vestits exclusius i molt luxosos. Fantàstic! Esteu contractats! Va dir l'emperador sense pensar-s'ho gens. Només heu de saber una cosa, majestat. El teixit que fem és invisible. Només el veu la gent intel·ligent. D'acord, va dir l'emperador. Aquí teniu una bossa amb tot l'or que us cal per fer aquesta meravellosa tela. Feu-me un vestit únic, que ningú no se'n pugui comparar. Els 3 sastres mentiders agafaren els diners i anaren al taller del palau. Muntaren els telers per fer veure que treballaven, però en realitat feien el gandul tot el sant dia. Passaven els dies i l'emperador tenia ganes de veure el vestit, però tenia por de no veure la tela i quedar com un ximple davant de tothom. Així que pensà que seria millor que primer hi anessin els seus 2 ministres. Va entrar el primer ministre al taller. Quan va sortir, va dir: Meravellós, magnífic. És un vestit de somni. En realitat, no havia vist res, però no volia semblar ximplet. Després va entrar el segon ministre. Es quedà parat davant del teler buit. Es fregà els ulls. Tampoc hi veia res. Però s'ho va callar i va dir: Fantàstic, extraordinari, un vestit mai vist, únic. L'emperador, en sentir aquestes paraules, va quedar ben content i va decidir que es posaria el vestit el dia de la festa major. Per fi, arribà el dia de la festa. L'emperador va anar al taller, on l'esperaven els falsos sastres amb el vestit invisible. Els pillos li ensenyaren el vestit com si fos de veritat. L'emperador es va despullar. Els sastres farsants van fer veure que el vestien,
Ara posem els pantalons. Ara posem la jaqueta. Ara posem la capa. Espera que posem els botons i el cinturó. Mentrestant, l'emperador es movia d'un costat a l'altre. L'emperador començà a desfilar pels carrers del poble, amb pas lent i orgullós, i seguit de la seva comitiva reial. La gent, abocada als balcons i amuntegada a les voreres, no parava de dir: «Quin vestit més preciós! Que elegant va l'emperador! Quina cua més esplèndida! Visca, visca l'emperador!» De cop, se sentí la veu d'un nen. «Mare, l'emperador va despullat!» Aleshores, es va fer un gran silenci, seguit de veus que deien: «Un nen ha dit que l'emperador va despullat!» Sí, el nen diu que va nu, i els nens no diuen mentides. Sí, els nens sempre diuen la veritat. De mica en mica, tothom repetia la veritat. Va nu, va despullat! De cop, l'emperador va entendre el que succeïa. Els 3 sastres l'havien enganyat. A partir d'aquell dia, l'emperador no va ser tan presumit i es va adonar que no era bo fer cas de la gent que et diu tot el que vols escoltar. Encara que a vegades no t'agradi, és millor que et diguin la veritat. I conte de l'Andersen contat, conte l'Andersen acabat.